Hola, seguidors de Nancy Filia. Com que tinc quasi més roba de Nancy que meua, mireu quin desastre per a guardar-la. La tinc guardada en llocs diferents i tota amuntonada. I a veure el bagul, encara més. Si ja vos deia jo que tenia més roba de Nancy que meua. Doncs bé, avui m'he decidit a ordenar-la. I per això utilitzaré esta caixa tan xula amb aquests separadors de caixons. Els podem muntar com ens convinga i jo tenia pensat ordenar la roba segons els anys de fabricació, per tant els muntaré d'aquesta manera. Per fer l'ordenació segons els anys, utilitzaré els catàlegs. El primer, el de 1969. Ho vaig posant en bossetes i en cada apartat posaré la roba d'un catàleg diferent. Com veieu, per als catàlegs del 69, el 71 i el 72 m'he deixat menys espai perquè tinc menys roba d'aquestos. A partir del catàleg de l'any 74-75 tinc més roba, ja que molta d'ella era de ma mare. De fet, eixe catàleg és de ma mare. I per això m'he deixat més espai per posar-la. La meva col·lecció de roba antiga acabaria en esta última casella. I bé, com que també tinc alguna cosa de roba de Nancy New, la posaré també per ací. Em deixo la part més gran per a postissos, sabates i fins i tot en cap una Nancy. I això seria tot. Ara tinc molt més espai per guardar les coses i també m'he deixat els vestits més llargs penjats de l'armari per a que no s'arruguen. Espero que vos hagi agradat la meva ordenació de conjunts de Nancy. Fins la pròxima!